Hola a tothom, avui és diumenge 13 de juliol a la tarda. La veritat és que anem a ultimíssima hora, però és que sorpresa, vaig dir que no hi hauria episodi, però aquí estem. I és que una marxa de vacances i llavors tu deixes de rodar, però resulta que el món continua girant. Ves quina cosa, i passen coses, i per tant al final he decidit que sí que tocava parlar-ne aquesta setmana. Per tant, sense més preàmbuls, comencem. Només una cosa abans. Espero que algú vegi aquest vídeo i digui la Gina està morena, per això m'he anat de vacances. Comencem amb la notícia, efectivament, de la setmana i el motiu principal pel qual m'he disposat a fer aquest podcast, que és l'incendi que s'ha produït aquesta setmana al Baix Ebre. Dilluns al migdia va començar un incendi a Paüls, un incendi que al final ha resultat que ha cremat més de 3.300 hectàrees, un terç de les quals són dins del Parc Natural dels Ports. Es van arribar a confinar unes 18.000 persones durant tota la setmana perquè l'incendi no va estar sota control fins divendres. Les tasques d'extinció van ser ingents i, malauradament, al final un bomber va perdre la vida en caure per un barranc de 20 metres. Important, ja és el segon gran incendi registrat a Catalunya aquest estiu, després del de la Segarra, que vam comentar la setmana passada i en què malauradament van morir 2 persones. Insisteixo, segon gran incendi d'aquest estiu, 13 de juliol. Per si no... De fet, aquest ja és el pitjor estiu d'incendis a Catalunya des de l'any 2012. I la cosa clarament només acaba de començar, perquè, insisteixo, avui és 13 de juliol. L'arrencada d'aquest incendi va provocar, diguem-ne, una casuística interessant que em disposo a comentar, que és que va aixecar crítiques contra 3CAT, no? O sigui, els mitjans, la televisió i la ràdio públiques d'aquest país. I és que molta gent va considerar que la cobertura que es va fer dels fets no va ser exhaustiva, no va ser suficient, especialment a l'inici, a l'arrencada d'aquest incendi. De fet, van ser més aviat creadors de contingut local o no, els qui van estar proveint d'informació a la primera matinada a la ciutadania de la zona. Una cosa que és probablement inèdita i que també diu molt sobre el consum d'actualitat i les xarxes socials i els creadors de contingut. Un tema que ja sabeu que a mi m'interessa, em podeu seguir a Inèdit Diari, a Instagram, a TikTok, on vulgueu. Això sí, tampoc els mitjans privats van quedar exempts de polèmica, especialment per la participació desafortunada, per dir-ho suau, de l'escriptor Víctor Amela, que va assegurar en directe que el Parc Natural dels Ports s'havia de cuidar, encara que fos pels de les bambes, pels barcelonits que baixem amb les bambes. En suma, totes dues coses. La segona és una bajanada directament, vull dir, crec que no cal que expliqui per què, en plan, si hi ha gent que viu a l'Ebre, per què coi t'hauria de preocupar que es creï un nom en funció de si tu pots anar-hi o no amb els teus col·legues a passar el cap de setmana, o sigui, és una cosa, en fi, fora de sentit comú. Però la primera, no? Aquest retard potser en donar cobertura, donar la resposta adequada a aquests fets justament a una zona de l'Ebre, són un menyspreu, per dir-ho d'alguna manera, que se sumen al greuge ja habitual que provoca el centralisme de Barcelona. I és una mica el que molta gent, també gent de la zona, va sortir a denunciar a l'arrencada d'aquest incendi. De fet, una cosa que va quedar molt ben representada, en la meva opinió, en aquest mapa que va córrer per internet i que us deixo aquí. Teniu l'opció vídeo, ja sabeu, a YouTube i a Spotify, per tant el veureu i a mi em sembla molt divertit i que diu tot el que jo ara aquí hauria de dir, però una imatge val més que 1.000 paraules i bla bla bla, i això és més divertit. I llavors, segona notícia de la setmana, per tots aquells que asseguren que el canvi climàtic no existeix. Ahir dissabte, Catalunya sencera, va estar en alerta màxima per una dana, un episodi de pluges intenses i generalitzades.
El rècord de precipitacions se'l van dur Vilafranca del Penedès, on es van acumular 155 litres per metre quadrat. Van desbordar rius, rieres, camins, carreteres, hi ha hagut inundacions a tot el país, en alguns punts calamarsa. També es va suspendre el trànsit de rodalies, cosa que en aquest cas no és excepcional, però aquesta vegada va ser per un risc d'inundacions. Avui, per sort, diumenge, l'alarma ja està desactivada, però hi ha almenys 2 persones desaparegudes. Per tant, aquests fenòmens extrems no hi han sigut tota la vida, diguin el que et diguin. Val? Aquests fenòmens extrems són fruit del canvi climàtic. Sembla mentida que haguem estat dient això, però s'ha de dir. Aquesta inestabilitat, aquestes alertes, tot això és perquè el planeta està en perill. És així, perquè l'estem sobretensionant. I qui et digui el contrari, senzillament menteix. Va, el tercer tema, que és juliol, nois, hem de passar de pressa ja. A mig de tot això, es va produir una situació, en la meva opinió, surrealista, val? En la presentació de l'informe de l'Observatori de Discriminacions de Barcelona de l'any 2024. Val? Aquest informe constatava una cosa que segurament ja sabem, sincerament, que és que el racisme, el gènere, la salut, l'orientació sexual i també, en 5è lloc, la llengua catalana són els principals motius de discriminació a la ciutat. Val? El que sí que va sorprendre, i molt, va ser que en la presentació que es va dur a terme d'aquest informe s'hi va celebrar un espectacle que resulta que discriminava el català i els seus parlants. Què ha passat aquí, no? Sí. L'actuació denunciava, evidentment en castellà, situacions com que els metges parlin català, que les feines es demani que es parli català o que els espais d'acollida es faci servir el català. Val? I això ho feien en el context d'unes persones migrants que en aquest cas parlaven castellà. Val? És irònic, perquè segons el mateix estudi, el 99%, és a dir, totes les discriminacions lingüístiques que denuncien els ciutadans de Barcelona són per parlar en català i no una altra llengua. Unes discriminacions que, a més, han crescut en un sol any un 52%. Per tant, diguem-ne que intentar parlar català a Barcelona és pràcticament una aventura intrèpida. Es podria fer una maleïda pel·lícula d'Indiana Jones sobre el tema. Val? Aquest és el resum d'aquestes dades. A més, aquestes situacions que us dic que s'exposaven a l'obra també contrasten amb la realitat que mostren moltes enquestes i que insisteixo que la majoria de ciutadans catalanoparlants coneixem perfectament. Vull dir que les diguin els números em sembla molt bé, però és que no ho necessito perquè ho veig, no? Per exemple, les xifres del 2023 mostren que l'ús majoritari del personal mèdic és el castellà, un 50%, o bilingüe, i que només un de cada 4 metges parla habitualment només en català. Val? També el comerç, ja sigui petit o grans superfícies, l'ús exclusiu del català no passa del 20%, i a l'administració de l'Estat el 45% de les comunicacions són en castellà. O sigui, evidentment les persones migrades tenen tot el dret del món a denunciar el racisme, evidentment, i a fer-ho de la manera que vulguin, només faltaria. I si alguna persona migrant de veritat s'ha trobat desatesa per no parlar català en aquesta ciutat, a mi em sap molt de greu. I ho dic, evidentment, amb total honestedat. Però és que el que em costa de creure és que aquestes situacions es produeixin gaire sovint. La veritat, vull dir, números en mà, I llavors fer una obra, no? Vale, bueno, un petit incident, no? En què de cop el mòbil ha caigut a terra a mitja gravació. Perfecte. Recupero la idea que estava dient. Fer una representació insinuant que aquesta és una situació generalitzada i que el català és un element de discriminació contra les persones d'un col·lectiu determinat, a la vegada és un discurs polític molt evident, no? O sigui, insinuar que el català per se és un motiu de discriminació, no? O sigui, que jo parli la meva llengua de manera natural t'està discriminant a tu, això és un discurs, evidentment, de llengua absolutament privilegiada i que llavors atorga tota una càrrega política a una llengua que pels parlants d'aquesta llengua és injusta. És a dir, es pot parlar català i no ser racista, bàsicament. Total, què passa quan fas una obra en què insinues, no, que pel sol fet de parlar català o de demanar que parlis en català, que és la llengua del país, estàs
practicant, diguem-ne, el racisme, no? Estàs exercint racisme. Doncs que llavors hi haurà molta gent catalanoparlant, no? Que no creu que això passi, que poder es farà racista, ja està. O sigui, els vots a Aliança Catalana pujaran com la maleïda escuma, tots sabem no? Que això pot passar i llavors passarà el que passarà. No? Vull dir, llavors tots ens posarem les mans al cap. Vull dir, el tema de veritat és aquest. És a dir, el problema no és que hi hagi persones migrades queixant-se que s'hagin trobat desateses en certes situacions per culpa de la llengua. El problema és que tal com l'obra ho representa, important aquest matís, tal com l'obra ho representa, pel fragment que n'hem vist, el que està insinuant és que el sol fet de parlar català és per ser un element de discriminació. I això és el que és un discurs claríssimament problemàtic, a part de, evidentment, no cal ni dir-ho, mentida, injust i opressiu directament contra la llengua catalana. Vale. Bueno, incident increïble, aquí al mig del podcast, en fi. Va, quart tema de la setmana, intento anar ràpid perquè, bueno... Insisteixo, també mentrestant, recordem que Catalunya va començar, no? Es dirimia entre que es cremava sencera o s'inundava sencera, val? Mentre tot això estava passant, Pedro Sánchez va comparèixer en seu parlamentària al Congrés dels Diputats pel cas Cerdán, evidentment, recordeu, Cerdán està a la presó. Sánchez ha tornat a demanar disculpes a la ciutadania, aquesta vegada, no? Doncs des del Congrés dels Diputats, ha admès que la veritat és que en el seu moment, diu, va sospesar dimitir, no? I convocar eleccions, de fet ho va pensar arran del cas Koldo, però finalment va decidir no fer-ho perquè ell insisteix en que és un polític net i se'n desvincula completament. Val? Diu que no es tracta d'una, com ho diu, d'una corrupció sistèmica, sinó d'un cas aïllat. Què més ha fet el president espanyol des d'aquest Congrés dels Diputats? Doncs ha anunciat la creació d'un pla estatal de lluita contra la corrupció. Val? Són 15 les mesures, entre les quals hi ha, per exemple, doncs, l'augment de les condemnes per delictes de corrupció. Hi ha duplicar el temps de prescripció dels delictes de corrupció. La prescripció es refereix a que quan comets un delicte hi ha un moment, no, al cap d'uns quants anys, on això que vas fer ja no és perseguible perquè diguem que fa tants anys que ja tothom ha oblidat, no? Una mica així. Doncs com més llarg sigui aquest temps, més difícil és que això s'oblidi, no? I per tant et poden jutjar per això. Per tant, duplicar aquests temps, també crear llistes negres de les empreses que han sigut condemnades per corrupció perquè no se les pugui contractar altra vegada des de l'administració, etc. També hi ha en aquestes mesures la creació d'una agència d'integritat pública independent, que seria com una oficina especialitzada en la prevenció i la persecució de la corrupció, que de fet és com un reflex del que a Catalunya ja tenim, que és l'oficina antifrau. Sánchez, què busca una mica amb tot això? Per una banda, clarament recuperar la confiança de la ciutadania i una mica refer-se d'aquest cop inevitable, que l'altre dia ja va sortir, de fet, al CIS, doncs que això era un cop molt dur, diguem-ne, en previsió de vot. I per l'altra, allunyar l'ombra d'una possible moció de confiança. Bueno, qüestió de confiança, perdoneu. Per una banda, ja sabem que la moció de censura no està sobre la taula, perquè el PP no té els suports suficients per tirar-la endavant. De fet, va anunciar com que sondejaria els grups i més o menys tots se'n van enfotre i van dir no. I això va passar en unes 2 hores aproximadament i per Twitter, per tant, fora. I per l'altra opció, que seria aquesta qüestió de confiança, cap soci d'investidura està de moment dient res sobre si posar-la o no, i és que realment cap soci està disposat a deixar caure Pedro Sánchez. Bé perquè creuen que ell és millor que l'alternativa, en aquest cas de PP i Vox, o bé, o les dues coses a la vegada, perquè no volen perdre la seva posició de poder. És el cas, per exemple, dels independentistes, no? Que ara tenen doncs aquesta posició de necessitat, no? Per part del govern de Pedro Sánchez i, per tant, creuen que si poden tirar endavant alguna mesura per Catalunya, doncs que és el millor escenari per fer-ho. Més o menys, perquè de fet, després de totes les que han intentat tirar endavant, doncs aquí estem tots esperant, no? Ben assegudets. Per tant, bueno, el que sembla clar doncs, és que a curt termini Pedro Sánchez seguirà a la seva posició de president del govern i Núñez Feijóo se n'anirà de vacances, segurament, una temporadeta. I acabem ara sí amb un dilema recurrent que el cap de setmana passat va prendre forma ni més ni menys que d'Havanera. I aquest dilema és si s'ha de separar o no l'obra del seu artista.
Resulta que els dies previs a la tradicional cantada d'havaneres anual de Calella de Palafrugell, la comissió organitzadora havia decidit per consens fer caure el meu avi, del repertori per primera vegada en 48 anys. Per què? Doncs mira, la comissió organitzadora i l'Ajuntament de Palafrugell deien que era perquè tocava renovar, per apostar per compositors locals, una mica la típica excusa d'equip de comunicació. Què hi ha darrere fons? Però, doncs, un documental que es va publicar recentment, que es diu Murs de silenci, i que vincula el compositor del meu avi, José Luis Ortega Monasterio, amb una xarxa d'explotació sexual, un documental que, per cert, els seus hereus ja han portat als jutjats. Què va passar al final? Que en directe els grups van acabar cantant l'havanera a l'uníson amb el públic, com feien tradicionalment, però també entre xiulets i crítiques d'alguns dels assistents. Per tant, diguem que clarament opinions a favor de retirar aquesta cançó i clarament opinions en contra de retirar-la. Què cal fer, no?, en aquests casos? O sigui, és el meu avi ja un himne de les havaneres, no? I fora de les havaneres pràcticament també, no?, que ha transcendit l'artista i tot el que l'artista hagi pogut fer, o val la pena que renovem una mica l'inventari d'havaneres després de fer-se públiques acusacions tan greus, no? Perquè no estem parlant d'una qüestió menor, una xarxa d'explotació sexual, no? O sigui, podem obviar que aquest senyor ha fet diners i la família encara en deu fer, diguem-ne, a través d'aquesta cançó i havent fet tot això. És el debat de sempre, insisteixo, que s'ha produït, per exemple, a l'entorn del Me Too moltíssimes vegades, no? Amb directors, amb actors. En fi, deixeu als comentaris la vostra opinió. Jo he de dir que en general estic bastant a favor de que una cosa no se separi de l'altra perquè potser no es pot, però és veritat que estic oberta a repensar-m'ho, diguem-ne. Per tant, si teniu les idees molt clares, compartiu-les amb tothom i, si tot va bé, que espero que sí, ens veiem la setmana que ve amb l'últim episodi de Gina Ràdio aquesta temporada. Moltes gràcies. Fins aviat. Ciao.